Avui viatgem a Marsa Alam, a la costa del Mar Roig, però per arribar hem de passar per Hurghada, una de les ciutats més turístiques d'Egipte. Durant la visita a Hurghada, aprofito per visitar el Mercat del Peix i la mesquita d'Al-Mina, amb els seus espectaculars minarets. Una visita curta, ja que l'endemà toca anar cap a Marsa Alam, i no serà fàcil. Acabo viatjant amb un bus militar, una llarga història. Finalment arribo a Marsa Alam, gairebé a la frontera amb el Sudan. Aquesta petita ciutat egípcia té els seus orígens lligats a la mineria, però actualment també és un destí de platja i submarinisme. Al llarg de la costa egípcia trobem una infinitat d'hotels i edificis inacabats. De fet, en certs punts sembla una costa fantasma. I recorrent aquesta terra desèrtica, finalment m'endinso a un mar ple de vida. El Mar Roig en la seva màxima esplendor. Peixos papallona, rajades, calamars i, sobretot, un corall de colors vibrants, com mai havia vist. Allunyat de l'activitat humana, aquí el fons marí brilla com a pocs llocs. Ep, mira, uns barats em venen a saludar. I amb tanta vida em podria passar tot el dia a l'aigua. I amb aquest fons marí impressionant decideixo treure'm el certificat de submarinisme i faig una visita a les immenses tortugues que descansen a Abu Dhabi. Sovint, les millors experiències venen quan menys te les esperes. Avui, el mar està tranquil·líssim i acompanyo una parella que he conegut i faran submarinisme. Jo faré snorkel pel meu compte. I de sobte em ve a saludar un dugong. El dugong és el sireni més menut i em fascina que m'hagi vingut a trobar i disfruto com mai aquest regal de la vida. Com podeu veure, és un animal tranquil i és herbívor. I abans de desaparèixer, en el blau infinit, ve a despedir-se de ben a prop. Adéu, amic. Ja fora de l'aigua, faig una volta abans de la darrera visita a la reserva natural de Wadi El Gemal. Anem al Dolphin Point, un dels punts de reproducció de dofins on una línia de boies deixa clar el límit. Dins d'aquesta petita badia, els dofins tenen tranquil·litat absoluta. I com que avui no volen gaires visites, ho deixem per la propera. Shukran, Marsa Alam.